Hola, què tal? Benvinguts a una nova edició a parlar d'esport de setmana de dilluns, dia 14 de desembre, i avui escoltarem cançons com la que sona, música pop de la mà de Singleton, anomenada Breathe in the Breathe Out. A més, ara tindrem temps de la informació esportiva, on analitzarem tot el que ha de dir cada setmana. Parlem del Castillo Futbol Sala, que guanya el club de futbol sala la Mar de Benicàssim, com també del Villarreal Club de Futbol. El primer equip, el Villarreal, va fer un partidàs i va aconseguir imposar-se a tot un Real Madrid, resultat 1-0. També parlarem del Villarreal C, que va golejar en un 6-0, i també del Villarreal B, que va aconseguir imposar-se al Cornellà per un resultat de 2-1. A banda, també parlarem del Club Esportiu Castelló, que també va golejar. Ho feia en Castàlia i ho feia ahir al migdia guanyant al Bunyol, resultat 3-0. Analitzarem també tots els resultats de la Lliga BBVA, com també del grup 6 de la tercera divisió. Això i molt més, a dia dels propers minuts, així, en Parlem d'Esport. Comencem. Obrim una nova edició de Parlem d'Esport, de l'actualitat diària d'aquest dilluns dia 14 de desembre, en el que és el Parlem d'Esport número 102. Obrim parlar del Villarreal Club de Futbol, que va aconseguir guanyar ahir al Real Madrid de Madrigal, 1-0, resultat que dona de sí un autèntic partidàs. El Villarreal va realitzar un autèntic partidàs i va aconseguir imposar-se a un dels millors equips de la Lliga, com és el Real Madrid, donde sí que el Samarí Groc va ser millor que el conjunt entrenat per Rafa Benítez durant la major part de la trobada i finalment va aconseguir una victòria més que merescuda. La trobada va començar molt bé per al Villarreal, ja que en minut 3 va arribar la primera ocasió clara de gol del conjunt groc amb un fort xut de creuat de Jonathan Dos Santos, que es va cervellar amb la força del pal de la porta del Real Madrid i va acabar sortint fora del terreny de joc. Minut més tard, en la nova trobada, Bruno Soriano va executar un robatori, va furtar molt bé el baló, que va acabar als peus de Bakambu, i aquell li va passar la pilota a Roberto Soldado perquè el València avancés al Villarreal al marcador. En aquesta primera part del partit, cal assenyalar que el Real Madrid apenas va arribar a la porta, tan sols va arribar en un parell d'ocasions. Al 24, Mail li va passar la pilota a Benzema, i aquell va intentar posar el 1-1, però no va tindre èxit. Més tard, en el 38, el Madrid ho tornava a intentar amb un xut a porta que va acabar sent treta de cantó per el porter Alfons Areola. Al descans del partit es va arribar amb avantatge del Villarreal per un 1-0. A la primera part del partit, el Villarreal va tindre un 60% de la posició del baló, mentre que el rival, el Real Madrid, un 30%. Després del temps de descans, el Real Madrid va millorar una mica i va jugar amb més concentració, generant més ocasió de perill que durant els primers 45 minuts, però el Villarreal va ser millor. En aquesta segona part del partit, cal assenyalar que Bale va ser a punt de posar l'1-1 al minut 56 de partit, però el porter Areola va evitar el gol del Real Madrid. A més, també destaca de la segona part del partit que el Villarreal es podria haver ampliat la seva avantatge, ja que va tindre diverses ocasions per a fer-ho. Finalment, victòria del Villarreal davant del Real Madrid per un 1-0. Després de la victòria, ara el Villarreal es troba a la quinta posició de la taula classificatòria de la Lliga BBVA. Un total de 27 punts en els que té actualment el Villarreal. Direu-vos que el pròxim partit de Lliga que disputarà el Villarreal serà el proper diumenge 20 de desembre a les 6:15 de la vesprada
al domicili de la Real Societat, però abans, aquells propers dijous, hi haurà partit de Copa del Rei. El dijous 13 de desembre, a les 9 de la nit, el Villarreal rebrà al Huesca, un equip de segona divisió, però recordem que el partit d'anada va guanyar el Huesca per dar-li a donar-li la volta al marcador. Escoltem el que van dir els tècnics dels dos conjunts després del partit i escoltem primer a Rafa Benítez, el tècnic del Real Madrid, que deia el següent a la conclusió del partit. Difícil de explicar porque es cierto que el primer tiempo hemos estado bien y hemos esperado un equipo igual que el que he visto en el segundo tiempo. Ahí nos ha pasado cierto, pero el equipo ha hecho todo lo que tenía que hacer y lo que esperábamos hacer desde el principio como hemos hecho. Hola, ¿qué tal, mister? Javier Arraiz de la cadena SER, aquí a su izquierda. ¿Se le va al Madrid aquí hoy en el Madrid Media Liga? No, insisto en que es una liga en la que se perderán puntos, todos los equipos de arriba perderán más puntos. Lo que es importante es afrontar los partidos como hemos hecho el segundo tiempo. Eso nos permitirá tener más garantías y poder sumar de 3 en 3. La verdad es que hoy, como decía antes, no estoy nada contento con el primer tiempo y creo que la reacción del segundo tiempo es el camino y por desgracia pues nos ha costado 3 puntos de reaccionar tarde. Destacava això que la primera part van jugar prou malament i la segona van jugar millor, però al reaccionar tard finalment el Villarreal aconseguia la victòria. I per altra banda també cal escoltar el tècnic del Villarreal Club de Futbol, Marcelino Barcitural, estava satisfet a la conclusió del partit i destacava el següent. Dia que estava molt satisfet de guanyar-li al Madrid, l'escoltem. Y bueno, el partido más complicado que habíamos tenido aquí en nuestro campo, pues se han dado una serie de circunstancias para ganar. El mejor primer tiempo yo creo que hemos hecho esta temporada y luego pues un segundo tiempo donde hemos tenido cierta fortuna, que otras veces hemos estado bastante escasitos. Buenas noches, mister. ¿Cómo ha visto a Eric Bailly en el lateral derecho? ¿Es una opción que se puede volver a repetir? Sí, tenemos la baja de Mario, creemos que pronto se recuperará. Había jugado Roca, que también había tenido una lesión y jugó el pasado jueves. Y bueno, considerábamos que era una opción para el lateral derecho, dada la velocidad que tiene y también es un jugador que nos podría ayudar mucho en el juego aéreo. Ha empezado muy bien, nos ha encerrado, ha tenido sus ocasiones, no ha tenido suerte, como creo que en otros partidos esta misma temporada le sucedió y al final pues bueno, hemos ganado nosotros. Yo creo que ha habido un tiempo para cada equipo y quizás por merecimientos pues a lo mejor lo más justo hubiera sido el empate, pero bueno, para ganar al Madrid siempre tienes que estar muy bien. Creo que nosotros hemos hecho un extraordinario partido y hay que dar las gracias a estos jugadores que se han vaciado y además han jugado muy bien al fútbol, creo yo, cuando teníamos el balón y cuando no lo teníamos, pero también hay que tener un componente de fortuna. Això és el que destacava Marcelino Barcitural a la conclusió del partit. També van jugar el filial, el Villarreal B i el C. Parlem del Villarreal B, que va aconseguir imposar-se al Cornellà per un resultat de 2-1. El Villarreal B va aconseguir la victòria, feia el Ministeri de la Ciutat Esportiva del Villarreal, un important triomf davant d'un rival directe a la part alta de la taula en un partit que el filial Grau va haver de jugar més de 50 minuts en inferioritat numèrica després de la rigorosa expulsió soferta per el central Marc Mauro. Finalment, un doble golejador de Fran Sol li va donar els 3 punts a l'equip de Paco López davant del Cornellà al Ministeri de la Ciutat Esportiva. El proper partit del Villarreal B serà en el feu de la Pobla de Bamufet, aquest proper dissabte, del 9 de desembre, a partir de les 6:30 de la vesprada. I també cal parlar del Villarreal C, també un autèntic partidàs el que es va marcar, va golejar, ho feia per un resultat més que contundent, 6-0. Villarreal C 6, Ontinyent 0. El Villarreal C va golejar a l'Ontinyent per 6-0 en un espectacular partit del tercer equip groc entrenat per Carlos Pérez Salvatxua. El C
es mesurava al segon classificat del grup 6 de la tercera divisió, però poc li va importar. Des de l'inici del duel els grocs van ser molt superiors, encara que l'Ontinyent també van demostrar que tindre homes perillosos, sobretot en l'atac. El 1-0 va arribar molt aviat, ja que al minut 13 de Mario ja havia avançat dels grocs amb un perillós xut amb la dreta des de fora de l'àrea. A partir d'aquí els gols van anar arribant a poc. Van brillar Mario i Raba amb un doblet cadascun, mentre que les altres subedianes ens van signar Mati de cap en la primera pilota que tocava i el davanter turc després d'una contra letal. Aquest Villarreal C enamora. L'equip de Carlos Pérez Salvatjua ja és quart a la classificació. Verser estan jugant una lliga, el C, en la que també està el Club Esportiu Castelló, un Castelló que analitzem el que va fer també aquesta de setmana. Club Deportivo Castellón 3, Buñol 0. El Club Esportiu Castelló es va imposar en Castàlia del Buñol per un resultat contundent de 3-0 i va aconseguir la seva cinquena victòria consecutiva. Abans de l'inici del partit, va respectar un minut de silenci en memòria de Pepe Prades i Rafa Bandueño, veterans del Castelló que ha mort recentment. El partit va començar amb un gol molt matiner del conjunt albinegra que va arribar abans de complir-se el minut 1 de xoc i que va ser obra de Carrillo. Després de l'1-0, el Castelló protagonitzava moltes més ocasions de perill que el Buñol, com per exemple el minut 11, quan Carrillo va intentar posar el 2-0 al marcador, però el Buñol va evitar que el conjunt orellut ampliés la seva avantatge en l'electrònic de Castàlia. A la primera part del partit, el Buñol també va disposar de les ocasions, com la del minut 21, que va arribar després d'un equívoc, no? Es va equivocar la defensa del Castelló, que va fer que Jover estigués a punt de tornar a posar les taules al marcador. Però Álvaro Campos va fer una molt bona parada i va evitar el gol del conjunt visitant. El 2-0 favorable al Castelló va arribar en el minut 34 després d'una treta de Cantó que es va acabar amb un gran gol de Carrillo que va fer que el conjunt orellut ampliés la seva avantatge, 2-0. Després del segon gol del Castelló, el conjunt entrenat per Quico Ramírez encara va protagonitzar més ocasions de gol durant els primers 45 minuts, com la que va arribar al minut 34, quan Pau del Sáez se'n va anar sol a la càrrega i quan ja va estar molt a prop de la porta del Buñol, va intentar passar la pilota sense èxit. Al descans, avantatge al Castelló, avantatge clara, 2-0, i ja després del descans i la segona part del partit, es va tornar a repetir el viscut durant els primers 45 minuts. Al minut 61 del partit, Carrillo va protagonitzar una ocasió molt clara de gol que va acabar sortint del terreny de xoc per poc. Charly Meseguer va ser l'autor del 3-0 definitiu que va donar la victòria al Castelló. En els últims 5 minuts del partit, el Castelló va tornar a tindre una altra ocasió de gol. Aquesta vegada va ser obra de Gerard, que després d'entrar en el terreny de xoc, substituint a Jordi Mariñà, va contribuir molt al Castelló. L'ocasió de Gerard es va produir en el temps afegit de la segona part i va arribar després que Gerard es quedés sol davant del porter Vicente. Finalment, victòria del Castelló davant del Buñol, 3 punts molt merescuts els que s'emporta el Castelló que ha estat superior al Buñol durant pràcticament tot el partit. Després de la victòria, el Castelló es situa ara en la quarta posició de la taula classificatòria del grup valencià de tercera divisió i ja està en zona de playoff d'ascens a segona divisió B. El pròxim partit de Lliga del Castelló serà el proper diumenge 20 de desembre al domicili del Paterna. I cal escoltar el que varen dir tant el tècnic com alguns dels jugadors del conjunt albinegre a la conclusió del partit. Escoltem primer de tot al tècnic del Club Esportiu Castelló, escoltem a Quico Ramírez. Bueno, yo tengo otras sensaciones, yo he sufrido porque ese gol tan tempranero nos ha hecho daño en la confianza, nos ha creado inseguridad. Yo creo que hemos hecho una mala primera parte y nos ha salvado los goles. Yo creo que yo he sufrido y el equipo ha sufrido, yo creo que lo hemos visto todos. La ansiedad ha vuelto otra vez a atacar, estábamos peleando para que no nos marcaran primero, hemos conseguido hacerlo nosotros de una forma muy rápida, pero luego han venido los nervios, imprecisiones y nos ha pesado un poco el resultado a favor. Yo creo que a partir del 3-0 es cuando sí que es cierto que ahí yo me he relajado con el 3-0, pero el 3-0 ya ha llegado ya con el partido bastante avanzado. Los que han perdido el balón, ¿no? Y
Bueno, mira, cuando no es que se haya relajado, yo creo que la tensión se ha intensionado, por decirlo de alguna forma. Yo creo que estamos muy necesitados de los triunfos, necesitábamos ganar otra vez, porque bueno, porque aún ganando lo que hemos ganado, pues tenemos muchos equipos por delante nuestro, y el equipo era consciente de ello. A raíz del gol, el equipo en ese momento lo que quiere es que acabe el partido y ganarlo, y solo piensa en que no le marquen un gol y que ese gol le sirva para ganar, ¿verdad? Con todo el partido por delante, un equipo que viene sabiendo que lo más normal es que se pueda perder aquí en Castellón, que viene sin presión, que tiene muy buenos futbolistas, que juega muy bien en campo contrario, nos han generado muchos problemas. Otra vez otro gol, y bueno, y lo que intentamos es que siga siendo importante y que el club sabe muy bien que en él tiene un futbolista de futuro. Habrá que esperar los partidos esta tarde, pero bueno, el equipo puede acabar un cuarto clasificado o incluso empatar con el cuarto clasificado. Yo no sé si esto viene más pronto de lo que usted pensaba cuando llegó. Bueno, mira, nosotros no nos tenemos que fijar en eso. Y para mí la noticia buena es el 0 a la portería. Hemos vuelto a ganar otra vez. Esta es la quinta victoria consecutiva. Hemos vuelto a ganar en casa otra vez. Y yo creo que eso es lo positivo de todo esto. El equipo ha mantenido los niveles de concentración y hemos sido competitivos. Y ahora tenemos otra final, que va a ser en el campo del Paterna, donde vamos a tener que sudar sangre para poder sacar algo de allá, pero sin duda que vamos a ir a por la victoria porque estamos necesitados de ella, no hay más. Vieron que después de la victoria d'ahir el Castelló està quart de la tabla classificatòria i actualment ara ja està en zona de playoff d'ascens a la segona divisió B. Escoltem també les declaracions de David Escudero y Diego Carrillo después de la victoria d'ahir, Carmen Muñol. Eso es bueno que haya esta competencia dentro del vestuario. La verdad que ya tenía ganas de jugar después de todo lo sucedido, después de ser complicado estar tanto tiempo sin jugar, aparte con problemas personales graves que he tenido y se hacía difícil. La verdad que tengo que dar las gracias sobre todo a los compañeros, porque cuando se está en el lado oscuro de esta vida es cuando peor se pasa y no sabes a veces para dónde tirar. La verdad, por suerte con estos compañeros y sobre todo con el entrenador que siempre me decía que entrenase fuerte, que entrenase para cuando llegase la oportunidad, y pues mira, pues ahora las gracias porque me la dio y espero haberla podido aprovechar. Te ha dicho que estaba trabajando muy bien y que sabía que llevaba tiempo y que ha recuperado. Sí, la verdad que ya te digo, él me decía que siguiese trabajando, me daba esa confianza, que siguiese trabajando, que no me volviese loco, que no pensase en otras cosas salvo trabajar, y es lo que intentaba hacer hasta el día de hoy. Yo sí me considero un jugador, o mejor o peor, eso cada uno opina, pero sí que me considero un jugador de trabajo, de darlo todo, si restas y ver los cálculos que hay que hacer para ver dónde estamos, pero no miramos la parte de arriba, miramos el ganar y ya veremos cuando termine el año dónde estaremos. Ese es el que destacaba Carrillo, i ara escoltem un altre dels jugadors. Perdó, abans escoltàvem a David Escudero, vam a escoltar a Diego Carrillo, també jugador negre, a la conclusió del partit. Está claro que sí que se trabaja para eso, ¿no? Salir desde el principio rápido arriba y mira, y a veces mira, tiene su recompensa, ¿verdad? Y al mister que no sé si os había incluso perjudicado un poco la carta. Bueno, quizás sin querer pues te relajas algo más, pero bueno, y tal y como había empezado el partido no se ha puesto nada fácil, aunque hayamos empezado ganando. Pero bueno, pero si empieza ganando pues siempre hay un margen de error. El viernes decía el mister, ante las bajas de gente de arriba, que hay otros jugadores que tenían que dar más al frente, que tenían que asumir una responsabilidad. En el sentido, el primero de la fila es tú, ¿no? Creo que todavía no voy a marcar esta temporada y que es lo mejor de goles. Sí, está claro, no había marcado, pero bueno, no hay que obsesionarse, ¿no? Al fin y al cabo estamos trabajando todo muy bien y lo importante es eso, porque uno puede meter una jornada un gol, otro, y sí, está claro que a todo el mundo le gusta marcar goles, ¿no? Somos previsibles, tanto Prueba como yo, en este caso. El año pasado ya estábamos aquí, también están pisos coincididos a racha de victorias que llegan a las 7, acabó con empate. No sé si hay alguna similitud, ¿no? Ahora habéis conseguido pues el hecho de una victoria en un partido pues completo desde principio a fin, no habéis sufrido, no sé si tiene algún tipo de comparación esta racha con el año pasado. No, la verdad que no pensamos ya en el año pasado ya terminó, nos centramos en este y como te he comentado hace un momento, pues en ir partido a partido.
Y está claro que nosotros vamos desde un principio a ganar los partidos, no tenemos mucho margen de error y de hecho, mira, llevamos 5 partidos y todavía no estamos ahí con el que dice metido del todo. I les paraules de Diego Carrillo a la conclusió del partit. I continuem contant més coses, parlem també d'altres notícies relacionades amb l'esport de poliesportiu. Els clubs esportius d'Almassora rebran el 2016 suport econòmic de l'empresa BP. L'Ajuntament d'Almassora ha arribat a un acord amb l'empresa BP mitjançant el qual s'establiran les bases de l'assignació que l'empresa decidirà ajudar els clubs esportius de la localitat d'Almassora. I la Federació Espanyola d'Esport de Muntanya destaca l'èxit de model implantat per la Diputació de Castelló. El govern provincial de Castelló ha estat vist i reconeguda la seva aposta per millorar el desenvolupament econòmic de l'interior de la província mitjançant l'esport de muntanya. Per cert, també ja sabem el calendari per a la fase de grups de l'Eurocopa 2016. El grup A, França, Romania, Albània, Suïssa. Grup B, Inglaterra, Rússia, Gales i Eslovàquia. Grup C, Alemanya, Ucraïna, Polònia e Irlanda del Nord. El grup D és on està Espanya, la selecció espanyola, República Txeca, Turquia i Croàcia. Grup E, Bèlgica, Itàlia, República d'Irlanda i també està Suïssa. I en el grup F, Portugal, Islàndia, Àustria i Hongria. Aquests són els emparellaments per la UEFA Euro 2016 de França. El sorteig que va començar amb la col·locació per defecte de França en el grup A va inaugurar la primera Eurocopa de 24 seleccions de la història. Cal assenyalar que el torneig donarà el tret de sortida el proper 10 de juny amb el joc que enfrontarà l'amfitrió amb Romania a Saint-Denis. Aquesta serà més la primera Eurocopa per a Albània, Eslovàquia, Gales, Islàndia e Irlanda del Nord, que debutaran en el campionat continental el pròxim estiu. Hongria és l'equip que més temps ha necessitat per tornar a disputar el torneig, 44 anys, seguit de Bèlgica. L'última participació va ser en condició d'amfitrió a l'any 2000. I continuem parlant d'altres temes, perquè també tenim que parlar en el dia d'avui del València Club de Futbol, que va empatar un gol en la seva visita a l'Eibar. El València va aconseguir com a mal menor treure un important i emocionant punt de la seva visita a Ipurua davant l'Eibar en un empat a un en un disputat i lluitat de trobada en què va patir la injusta expulsió de Lucas Orban, en què Jaume Domènech va estar una altra vegada brillant d'aturar un penal al Saúl Berjón i està perfecte en diverses accions locals i del qual, per fi, la sort es va aliar a més de Mestalla a marcar gairebé al final de l'acció embolicada i l'únic xut entre els tres pals. Com diem, empat a un gol. En l'últim sospir, Ramis es va anar als vestidors amb vermella directa per un clar enderrocament a Paco Alcácer en la jugada final i en el torrent va voler llançar la falta directa. Va agafar la pilota i el seu llançament es va anar fora per poc. Podria haver suposat el gol de la victòria, que hauria estat un gran premi a l'esport del València i de la seva capacitat de sobreposar-se a la injusta expulsió de Lucas Orban. Al final, repartiment de punts i valuós empat des de Gary Neville, que va brillar fins a l'últim alè. Dir-vos que en aquest partit, davant, com els diem, en la seva visita a l'Eibar, a l'Ipurua, a l'estadi d'Ipurua, doncs va ser l'estrena de Neville en la banqueta del València Club de Futbol. Bé, i si us pareix ara fem un repàs perquè ha donat així el resultat del grup 6, el grup de la Comunitat Valenciana, d'aquesta de setmana, la jornada número 17. Torre Llevant 1, Menigànim 1, Elche Licità 5, Paterna 2, Crevillent 1, Atlético Saguntino 2, Castelló 3, Muñol 0, Orihuela 3, Recambios Balón 1, Torrevieja 3, Rayo Ibense 1, Muro 3, Acero 1, Novelda 0, Jove Espanyol 1, Villarreal C 6, Ontinyent 0, Alcira 0, Borriol 0. I pel que respecta a la Lliga BBVA, el resultat d'aquest cap de setmana, de seguida els contem. Un cap de setmana que va deixar, sobretot, a nivell de la comunitat, doncs, resultats no tan roïns com calia esperar en un principi. Per exemple, com els diem, el València va empatar i també destaca, de seguida s'ho contem,
també destacan la important victòria del Villarreal Club de Futbol conseguida en el dia d'ahir. Doncs bé, els resultats d'aquest cap de setmana, un cap de setmana en el que el Barcelona doncs, no va aconseguir guanyar, el Madrid va perdre. Això què fa? Doncs això fa que el futbol doncs, es posi més entretingut i que la quiniela deixi més diners aquest cap de setmana. Fem un repàs per el que ha donat els resultats d'aquest cap de setmana. Com diem, un cap de setmana que començava el divendres dia 11 amb el partit Getafe Real Sociedad, resultat d'empat a 1. Un partit que el va jugar el divendres, va obrir la jornada número 15 i que va ser això, prou emocionant. Després, què més comentar-vos? Doncs el partit del dissabte. El partit del dissabte que van ser els següents: Barcelona 2, Deportivo 2, Levante 1, Granada 2, Celta de Vigo 1, Español 0, Sevilla 2, Sporting de Gijón 0 y Las Palmas 1, Real Betis 0. Aquests són els resultats del dissabte. I ahir també cal comentar-vos quins van ser els resultats del dia d'ahir, del diumenge. Rayo Vallecano 1, Málaga 2, Eibar 1, Valencia 1, Atlético Madrid 2, Atlético de Bilbao 1, Villarreal 1, Real Madrid 0. Aquests van ser els resultats de la jornada número 15 d'aquest cap de setmana. Anem tancant ja, ho fem com sempre amb música, ho fem escoltant música pop, com la que ens ve a continuació, una cançó que ens porta Filmar Almaro, s'anomena Rain of Love. I per anar tancant ens queda fer un repàs per el que porta aquest dilluns, que és el primer dia de setmana, els principals diaris de l'àmbit esportiu. Diari Marca, Sin Rumbo, Real Madrid Sin Rumbo, també parla de l'Atlético de Madrid que caza al Barça. Diari Sport, Operación Repóquer, parla de la decisión del Messi y assenyala el següent: quiero ganar ese mundial. El diari AS, el Atlético es líder, com també parla del Madrid, el Madrid se descuelga. Mundo Deportivo, parla de samuráis, també parla sobre PSG y Juventus, principal peligro para los azulgranas. En la Gaceta de los Sport parla de la Juventus. Juve Forte, Inter avisat. I és la portada d'avui de la Gaceta de los Sport, un diari francès. Amb la cançó que estan escoltant, una cançó anomenada El Reino del Amor, Reign of Love, de la mà de Filmar Almaro, tanquem el Parlem d'Esport d'aquest dilluns 14 de desembre. M'han tingut de tot. Del Villarreal, del Club Esportiu Bassilló, de Esport de Muntanya, també de la UEFA Euro 2017 de França, i també ens han parlat dels resultats, que el dilluns és el que més se destaca, els resultats del cap de setmana. Amb tot això, anem tancant ja. Recordem abans que tindrem més informació actualitzada en les nostres habituals direccions, en la nostra web del diari, www.actualitatdiaria.com, com també a les xarxes socials, en Facebook Actualitat Diària i en Twitter, @en_Vespa. Els esperem demà dimarts amb més informació esportiva. Adeu.